Els qui viuen i treballen al Vapor Ros volen un pla especial que marqui les regles del joc. Els actuals usuaris s'han constituït en associació per ser un interlocutor vàlid amb les administracions. A més, les entitats de cultura popular volen encabir-s'hi. Són algunes de les idees sorgides d'una jornada específica que explicarem tot seguit. Bona nit, el Terrassa ha aconseguit una important i valuosa victòria al camp del Júpiter aquest diumenge per 1-0. En una bona primera part, els agarencs han marcat amb l'únic gol del partit, obra de Raillo, al minut 27. Aquesta és tot just la tercera victòria de la temporada fora de casa que els acosta als llocs de play-off. Un miler de corredors participen a la cursa solidària per la justícia social. Ja és el quart any d'una cita que combina una vessant solidària amb la recollida dels aliments que aporten els participants i la inclusió dels membres de Prodis. Hi han col·laborat més d'un centenar de voluntaris. El lliurament del guardó Jazz Terrassaman a Pau Casares marca el final de 19 dies de Festival de Jazz de Terrassa. El certamen ha acollit una cinquantena de concerts i activitats a l'entorn del jazz amb una participació aproximada de 47.000 espectadors, un resultat que el consolida com una de les cites més destacades de l'àmbit jazzístic. Què fer amb el vapor ros? Aquest és el debat que ha començat avui i que seguirà de ben segur en els propers mesos. Els que hi treballen i viuen s'han constituït en associació. De moment, sembla que hi ha una idea sobre la taula, que és que l'espai és ideal per les entitats de cultura popular. Unes jornades de participació ciutadana prèvies al treball de l'administració per repensar el futur del vapor ros. Això és el que s'ha fet aquest dilluns de 9 del matí a 2 de la tarda al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Una seixantena de persones ha reflexionat sobre aquesta peça clau del patrimoni industrial enclavada al vell mig de la ciutat. Les idees s'han aportat en dos grups de treball, un d'arquitectes i urbanistes i l'altre de veïns llogaters i antics. Els que hi viuen i treballen s'han constituït en associació i s'han buscat un advocat i un arquitecte perquè volen ser un interlocutor vàlid amb les administracions. Del seu grup de treball, la principal idea és l'elaboració d'un pla especial que marqui les regles del joc i doni garanties als actuals usuaris. A més, els dos grups han assenyalat que l'espai és ideal per potenciar les sinergies de les entitats de cultura popular. Minyons o la Casa d'Entremesos, per exemple, ja han manifestat el seu desig d'establir-s'hi. Les dues idees han estat ben rebudes pel tinent d'alcalde Marc Armengol. És un àmbit que permet molts usos i un dels usos que ja contemplàvem era el d'encabir equipaments i en concret entitats de cultura o més concretament de cultura popular. Per tant, no descartem aquesta proposta que fan les entitats, al contrari, l'afegim a totes les derivades, a tots els inputs que tenim sobre la taula per poder gestionar aquest espai. Els tallers també han apuntat, entre moltes altres coses, la necessitat d'estudiar i obrir els usos de l'espai, fer-lo més accessible i permeable i connectar-lo amb el vapor gran i amb la Fontvella. La Generalitat està estudiant si accepta en herència el vapor ros. Té un termini d'un any per decidir-se. L'Ajuntament de Terrassa ha iniciat les converses amb el govern català i Armengol assegura que s'arribarà a un enteniment. El que proposaríem o el que estem treballant és de formar algun tipus de fundació conjuntament amb les diferents administracions, la Generalitat, l'Ajuntament, amb altres administracions que puguin estar interessades o amb altres entitats, i mirar de formar una fundació que ens permeti gestionar aquest patrimoni i gestionar-lo de forma que una mica que assoleixi els interessos de tots plegats. Per cert, que aquest podria ser un dels darrers tallers on hi participa l'arquitecta i experta Itziar González, perquè el seu contracte amb l'Ajuntament de Terrassa finalitza el 30 d'abril. El recinte firal ha acollit durant tot el cap de setmana la Fira de la Gent Gran. Les diferents activitats i les parades de les associacions de veïns i gent gran han servit per visibilitzar un col·lectiu que reivindica els seus drets, entre ells el de poder accedir amb més facilitats a les residències públiques.
Activitats, espectacles i exhibicions per fer visible el col·lectiu de la gent gran. L'objectiu és que la ciutat vegi que la gent gran està viva, que fem moltíssimes coses. El recinte firal de Terrassa ha acollit durant tot el cap de setmana la Fira de la Gent Gran. L'han organitzada l'Ajuntament i la Federació de Centres i Associacions de Gent Gran de Terrassa i Comarca. Normalmente cada mes vamos cambiando el baile. Como son coreografías, cada una diferente, son todas bonitas. El que vulgui venir encara n'hi ha puesto. Tot això està fet per alumnes. Vull dir que, com podeu veure, doncs, bueno, des de bisuteria de minerals, a ganxet fet a mà, és una forma de passar l'estona, de tindre un lloc que pots gaudir dels companys, de xerrar i de fer coses, vull dir. I és una mica l'ensenyar a la gent pues, el que es pot fer en aquests llocs. Som diversos, som uns 8 o 10 alumnes dins de la pintura, que tothom cada dia ens anem superant, mica a mica, cada dia ho fem millor. Que molts hem començat de zero, ja anem fent cosetes que valen la pena. També hi ha hagut espai per a les reivindicacions. En primer lloc, reivindicació de la figura dels avis. Els avis estan cuidant moltes criatures, els avis estan alimentant a molta gent que s'ha quedat sense feina i els avis són imprescindibles. Si no hi hagués avis, s'haurien d'inventar. I alhora, reivindicacions polítiques. El col·lectiu de Iaio Flautes i diferents associacions de veïns i de gent gran posen de relleu dues grans qüestions. Per una banda, els preus molt elevats de les residències i per l'altra, que a Terrassa només existeix mossèn Oms com a residència pública. Des del 2006, diversos col·lectius reclamen la construcció de la residència de Sant Pere Nord i assenyalen que la ciutat té un dèficit de 1.600 places. Es va fer el projecte, es va aprovar, es va invertir, que pot portar invertits quasi bé 1 milió d'euros que es va pagar per el projecte executiu i des de llavors que portem reunint-nos amb diferents consellers i conselleres de la Generalitat i sempre tenim la mateixa resposta, que no hi ha pressupost i és una necessitat que tothom veu i que tothom està d'acord però no acaba de posar-se en marxa. Quina família normal pot assumir 2.000, 2.500 euros perquè el seu familiar estigui ben cuidat? Ben poques. Llavors, doncs, crec que és un tema molt just i amb el qual s'hi han de dedicar doncs, part dels pressupostos de la Generalitat. Les activitats no s'acaben aquest cap de setmana. Els dies 25, 26 i 27 d'abril, el Centre Cultural obrirà les seves portes a les corals de diverses associacions de veïns i de gent gran. El preu simbòlic de les entrades a 50 cèntims es destinarà al rebost d'aliments. La plaça del Progrés ha estat escenari aquest dissabte al matí de la segona mostra de la cervesa artesana de Terrassa. La cita era a les 10 del matí i fins a les 11 de la nit, però la pluja va obligar a suspendre les activitats programades a la tarda. La trobada es va tornar a fer amb la finalitat de tornar a viure i donar a conèixer la cervesa artesanal que es fa a la ciutat. El tast de la cervesa va anar acompanyat de menjar i música de grups de Terrassa. La mostra va traure l'any passat més de 1.500 persones a la plaça del Progrés, xifra que l'organització té previst superar ara. Els productors de cervesa van poder presentar les seves propostes en aquesta gran festa de la cervesa, que un any més ha estat organitzada per Cervesa Artesana La Resclosa i també per l'Esplai Gastronòmic Terrassenc. I Terrassa se sumava aquest diumenge al color blau del Dia Mundial de la Conscienciació sobre l'Autisme. La ciutat donava suport així, a una vegada més, a la campanya Connecta't al Blau. Les entitats demanen que s'impulsi una directiva europea que unifiqui criteris a nivell dels diferents estats. Color blau a la façana de l'Ajuntament de Terrassa per commemorar el Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. La ciutat dona així el seu suport a la iniciativa Connecta't al Blau, promoguda per l'entitat Té Acció. És veritat que cada vegada doncs, hi ha més conscienciació, però no n'hi ha prou. No? El fet de l'autisme és una incapacitat d'adaptar-se a la societat i, per tant, és la societat que ha de fer més esforços per poder-se adaptar amb ells. Penso que molta gent encara no ha acabat d'entendre què és l'autisme. Penso que quan parlem d'autisme encara tenen el dibuix de... Bueno, del nen tipus de les pel·lícules, no? I que no és així, no? Que hi ha molts nens que els tenim al nostre costat i que poder no ho diríem mai que són TEA. Des de les entitats que donen suport a persones amb autisme, es demana que s'impulsi una directiva europea que unifiqui criteris a nivell dels diferents estats.
A nivell més local, l'Ajuntament de Terrassa està treballant, per exemple, perquè tots els textos municipals siguin de lectura fàcil. Tot i que sempre diem que Terrassa volem que sigui una ciutat accessible i inclusiva per tothom, doncs hi ha unes barreres que s'han de trencar. No? El tema de lectura fàcil, per exemple, nosaltres el Pla Local de Capacitats Diverses i Accessibilitat el vam redactar amb lectura fàcil i estem treballant perquè diversos textos de l'Ajuntament sigui redactat d'aquesta manera. Altres mesures que es volen impulsar des del govern local són que la senyalització dels transports públics sigui més senzilla i que els treballadors públics rebin cursos per tal de tractar adequadament les persones amb discapacitat. És el segon any que l'Ajuntament s'adhereix a la campanya Connecta't al Blau, que aquest cop ha dut el lema Trenquem barreres junts per l'autisme, fem una societat accessible. El Casal Cívic de Canaurell ha acollit aquest dissabte la jornada de treball Feminismes en plural, com treballar-ho des de les entitats. L'escriptora, activista i formadora Brigitte Basallo ha estat la ponent de la xerrada que s'ha titulat Qui té por del feminisme. Just després s'ha obert un espai de debat i participació sobre la incorporació del feminisme i la diversitat al món associatiu. Aquesta activitat ha anat a càrrec del col·lectiu i més. Finalment, durant la cloenda s'ha fet un fòrum obert amb la Xixa Teatre. El Servei de Polítiques de Gènere ha organitzat aquesta activitat que s'enmarca en la programació del Dia Internacional de les Dones a Terrassa. I abans dels esports, us direm que el director de la Fundació La Llar, Josep Datzira, ha inaugurat aquest dilluns al matí l'exposició de labors i el mercat de manualitats fetes pels usuaris de la residència de l'Avant Mercet. La mostra, que es podrà visitar fins al 17 d'abril, recull les peces realitzades per residents i també per personal del servei de l'equipament. De forma paral·lela, s'ha habilitat un espai on els visitants podran comprar les peces exposades l'any passat. L'exposició de labors i manualitats de la Llar està oberta de 10 del matí a 1 del migdia i de 4 de la tarda a 7:45 del vespre. El Terrassa havia de guanyar i va guanyar. Ho va fer ahir per 1-0, per 0-1, millor dit, al camp del Júpiter. Bona nit, Joan. Bona nit, Marc. El Terrassa que estava amb l'obligació de guanyar i ho va fer, sobretot, amb una bona primera meitat. Sí, no li queda una altra. Són finals, estia de tòpic, va ser un partit molt treballat, un partit amb una primera part del Terrassa, una segona més pel Júpiter, però aquí, en aquests tipus de partits, quan estàs a aquestes alçades de la temporada, el que importa és el resultat i no tant el bon joc. I és que el Terrassa torna a somiar amb el playoff d'ascens. La jornada ha estat força profitosa pels d'Agustín Vaques, que ahir guanyaven el CUE, el Júpiter, i veien com el Sant Andreu es deixava 2 punts al camp de l'Escó. A falta de 6 jornades per acabar la Lliga, els agarencs se situen ara a només 2 punts de la quarta posició. El Terrassa Futbol Club ja és a només 2 punts de les places de play-off d'ascens. La victòria d'aquest diumenge per 0-1 contra el CUE, el Júpiter, la tercera de la temporada fora de casa, combinada amb l'empat del Sant Andreu a Escó, han permès retallar distàncies amb els quadribarrats. Queden 6 jornades per acabar la Lliga i les opcions dels d'Agustín Vaques estan totalment obertes. El Terrassa ha sortit a per totes des del primer minut davant d'un rival obligat també a guanyar, si no vol baixar de categoria. Han estat uns primers minuts elèctrics, d'arribades a una i altra porteria, fins que Raillo ha marcat en el minut 23. El davanter andalús, que havia sortit al quart d'hora de joc en substitució de Joan Grassa, lesionat, ha marcat d'un fort xut ajustat al pal. Àlex Fernández, de falta, hauria pogut ampliar les diferències abans del descans. En el segon temps, el Júpiter ha pressionat més amunt, a la recerca de l'empat, però els seus davanters no han estat encertats de cara a porteria. Ortega, amb les seves intervencions, ha resolt molt bé qualsevol acció de perill. Victòria patida, però que fa pujar la moral de l'equip agarenc. Sufres y acabas consiguiendo los 3 puntos, pues bienvenido sea el sufrimiento. Está claro que bueno, ya sabíamos que íbamos a sufrir, que el equipo contrario al que hay que felicitar, porque yo creo que lo ha hecho bien y lo ha intentado hasta el último minuto, se está jugando la vida. Se está jugando el mantener una categoría y bueno, iban a apretar y si nosotros no éramos capaces de conseguir el segundo gol en alguna acción de las que hemos podido llegar, pues bueno, se sufre hasta el final, pero bueno, repito, sufrimiento, buen trabajo, felicitar a los jugadores y son 3 puntos que ahora mismo es lo que queremos todos.
El Terrassa rebrà diumenge el Sant Feliuenc, mentre que el Sant Andreu juga a casa contra el Júpiter. Nova oportunitat, doncs, per assaltar el quart lloc d'un play-off del qual ja estan classificats Olot i Peralada. La victòria contra el Júpiter ha donat motius per pensar en disputar el play-off. Per aquesta raó, la Junta Directiva del Terrassa ha decidit treure un abonament especial pels tres últims partits que els d'Agustín Vaques han de jugar a l'Olímpic, amb l'objectiu d'omplir les graderies i així ajudar l'equip a aconseguir l'objectiu de l'ascens. El pack especial de 3 entrades té un cost de 10 euros per a general i gols i de 20 euros per a tribuna i ja es poden adquirir a les oficines del club. Els 3 partits són contra el Sant Feliuenc aquest proper diumenge, el Vilassar de Mar el dia de Sant Jordi i la Pobla de Mafumet el 7 de maig. L'objectiu de la directiva és buscar el mateix efecte que la temporada passada, quan l'equip jugava a la permanència i es va viure un gran ambient a les graderies de l'estadi. I a la divisió d'honor d'hoquei herba, taules al derbi entre Gara i Atlètic disputat ahir al Pla del Bonaire. Els ratllats van haver de remuntar 2 cops un marcador en contra davant d'un rival molt més efectiu de cara a porteria. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa va caure per 4-0 al camp del líder, el Polo. Empat a 2 entre Club Igara i Atlètic en el clàssic de la segona volta disputat al Pla del Bonaire. Un resultat que els allunya del líder, el Polo, i que permet al Club de Campo avançar fins a la tercera posició. Els ratllats han dominat el derbi, però han estat menys efectius de cara a porteria. Marc Alzada, amb les seves aturades, ha evitat el gol local en el primer quart, al qual s'ha arribat amb el marcador inicial. En el segon, en canvi, l'Atlètic ha marcat en la seva segona aproximació clara a la porteria de Quico Cortés. Marc Sallès, de revés, ha batut el porter de l'Egara. Abans del descans, els de Siso Ventalló han pogut empatar, però el penal córner de Pau Quemada s'ha estavellat al pal. Quemada ho ha seguit intentant des del punt de penal, però Calzada seguia intractable. El porter de l'Atlètic, però, no ha pogut aturar un forxut d'Eduard Bós, que ha establert de nou l'equilibri. Territorialment, l'Egara continuava dominant, però l'efectivitat era dels groc-i-negres. De nou, els de Dani Martín s'han avançat. Roc Oliva, l'únic penal córner llançat pel seu equip, ha situat l'1-2. Els ratllats, però, no han defallit i Xavi Aguilar ha fet l'empat definitiu a 5 minuts per al final. Crec que hem fet un partit per guanyar. Jo dels que recordo és dels partits més clars que he vist per guanyar. Crec que hem fet un partit molt complet, hem pogut dominar molt, hem tingut més penals, ells han fet el 2-1 ha sigut de rebot, hem tingut un altre pal avui, l'altre dia en vam tenir un altre, hem insistit molt de cara a porteria, però no ha pogut ser. No, satisfecho no me voy. Yo creo que en las caras suyas la sonrisa porque han ganado puntos, creo yo, y en nuestra cara no hay sonrisa porque hemos perdido puntos, ¿no? Entonces, desde ese punto de vista, creo que ha sido un partido que lo hemos jugado, que ha estado abierto, lo han podido ellos, lo han podido nosotros, pero yo creo que en el cómputo final creo que tenemos que haber ganado nosotros y haber sacado todos los puntos de aquí. L'Egara es manté segon amb 31 punts, mentre que Club de Campo i Atlètic en tenen 30. El Polo, que ha guanyat 4-0 al Terrassa, és líder en solitari amb 39. El conjunt de les Pedritxes segueix ocupant la 8a posició. I a la divisió d'honor femenina, victòria molt important de l'Atlètic per 4-2 contra el Pozuelo de cara a salvar la categoria. Ara les d'Andreu Enric surten de l'últim lloc i ocupa plaça de promoció. En els altres 2 partits, amb representació local, empat del Terrassa amb el líder del Club de Campo i derrota de l'Egara al camp del Júnior. L'Atlètic ha fet un pas molt important per a la permanència a la divisió d'honor femenina després de guanyar 4-2 al Pozuelo, el seu rival més directe per evitar el descens. Amb aquest triomf, les d'Andreu Enric ocupen ara plaça de promoció i avantatgen les madrilenyes en 2 punts, que són 3 amb el gol a baraix particular al seu favor, quan queden només 3 jornades. Ha estat un partit molt disputat, que al descans l'Atlètic guanyava per 1-0, amb gol de Fàtima Bustos. Flor Amundson, però, empataria de penal en el tercer quart, deixant el partit obert en un últim període vibrant, ja que s'han vist 4 gols. Romina Lotzia, en una gran acció personal, ha col·locat de nou amb avantatge el seu equip i la mateixa jugadora forçaria 10 minuts més tard el gol en pròpia porteria de Costanza Amundson. Un minut més tard, però, Maria García donava emoció al partit amb el 3-2, però Clara Badia s'encarregaria de tancar definitivament el partit. Molt, molt content, molt feliços, moltes emocions, molt públic, ha sigut espectacular. Venim de fer molts bons partits, no havíem tingut sort amb els resultats
i avui s'ha jugat un partidàs. Les nenes han fet tot el que estava previst, han jugat amb molta confiança i prova d'això són els 4 gols. Vull dir, el partit penso que som els justos guanyadors. El club Agara ha caigut 3-2 al camp del segon, el júnior. Una derrota, però, que no altera la seva quarta posició. Les ratllades han fet una mala primera meitat i al descans perdien 3-0. L'holandesa Pauline Brooks ha inaugurat el marcador de penal. Mariona Serraïma, la pitxitxi de la Lliga, ha fet el segon. I sobre la botzina del segon quart, Brooks ha aconseguit el tercer. L'Agara ha reaccionat en el segon temps. La japonesa Gazuki Nagai ha retallat distàncies en el tercer quart. I Carola Salvatella ha fet somiar amb rescatar com a mínim un punt. Però a les d'Andrew Wilson els ha faltat definir en els darrers minuts. Hemos estado, yo creo, en cuanto al juego, bastante tú a tú, con un equipo que está muy animada, como es el Junior, tiene muy buena dinámica. Y yo creo que en cuanto al juego entre los áreas, hemos podido competir. ¿No? Creo que la diferencia realmente ha sido dentro de los áreas. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, ha aconseguit un valuós empat a 0 a casa, davant del líder, el Club de Campo. I a la divisió d'honor masculina de waterpolo, derrota del Club Natació Terrassa a la piscina del Barcelona per 7-6. Partit molt irregular dels de Didac Covacho, que en les properes dues jornades, les que queden per acabar la fase regular, hauran de defensar el tercer lloc que ocupen a la classificació. El Club Natació Terrassa haurà de defensar el tercer lloc de la classificació a les dues jornades que queden. La derrota per 7-6 a la piscina del Barcelona deixa els de Didac Covacho a només 2 punts del Mataró, que ha guanyat aquest cap de setmana al Molins de Rei. El partit a la piscina de la nova escullera va començar bé per als interessos terrassencs, ben entonats en defensa. El primer quart el van solucionar per 0-1, un avantatge que mantindrien al descans quan l'electrònic marcava un 2-3. A la segona meitat, però, el Club Natació Terrassa no va estar encertat en atac i el Barcelona va aconseguir empatar a 4 abans que es disputessin els últims 8 minuts. L'arrencada del darrer quart va ser nefasta per als terrassencs, que van veure com rebien un parcial de 0-3 que acabaria sent definitiu. La resposta garenca, amb l'anotació de 2 gols, va ser tardana i insuficient. Bueno, jo crec que s'ha decidit per l'equip que ha tingut més ganes de guanyar-lo, ha sigut l'equip que ha estat tota l'estona amb intenció d'anar de cara a l'atac. Nosaltres, entre la final de la segona i tercera i principis de la quarta, no hem tingut ocasió de marcar, ens faltava ofensivament una miqueta més d'empenta i al final sí que ho hem apretat, però ja era massa tard. El Club Natació Terrassa jugarà el tercer lloc a la classificació el proper cap de setmana contra el Waterpolo Navarra a casa i en la darrera jornada a la piscina del Rubí. I a la divisió d'honor femenina, el repte del Club Natació Terrassa era fer un bon partit contra les campiones d'Europa, el Sabadell i Can Llong. Al final, derrota, com era de preveure, per 20-7. Les opcions de les agrenques per entrar en play-off no són impossibles, però passa per guanyar els 2 partits que queden i que es deixin punts tant Moscardó com Mediterrani. Perdre per 20-7 i tot i així fer un bon partit només pot passar contra el Club Natació Sabadell. La divisió d'honor se'ls ha quedat petita a les sabadellenques i es borren de la piscina les seves rivals amb una suficiència que fins i tot avorreix. El partit a la piscina de Can Llong va tenir poca història. Les campiones d'Europa van sentenciar per la via ràpida amb 2 parcials de 3-0 i 7-1 en els 2 primers quarts. A la segona meitat, les terrassenques van aconseguir treure el nas a la porteria rival i van anotar fins a 6 gols davant d'un equip que, de mitjana, només encaixa 4 per partit. Noelia Mora i Olga Descalzi en van marcar 2 cadascuna. Segurament estàvem avui davant d'un dels millors equips del món i de la història. Ens ho han posat molt, molt difícil i jo crec que hem estat avui millor que altres partits de cara a gol i hem patit algunes accions de contra, que són accions que a mi no m'agraden com a entrenador. Però bé, sí, hem estat més encertades en aquesta segona part, amb més poder ofensiu i això s'ha reflectit al marcador i surto bastant content d'això. El Club Natació Terrassa rebrà dissabte que ve la visita dels 2 germanes. Per la seva banda, el Club Natació Sabadell, amb aquesta victòria, es proclama campió de la fase regular. Un miler de corredors van participar ahir a la cursa solidària per la justícia social. Ja és el quart any d'una cita que combina una vessant solidària amb la recollida dels aliments que aporten els participants i la inclusió també dels membres de Prodis.
L'ACEM Harville en categoria masculina i Ninfa Estela Chávez en femenina van guanyar la cursa d'adults. Un miler de persones ha participat aquest diumenge al matí a la cursa solidària per la justícia social a Terrassa. Ja és el quart any d'una cita que combina una vessant solidària amb la recollida dels aliments que porten els participants i la inclusió dels membres de Prodis. Han arribat al centenar els voluntaris que han acompanyat les 30 persones en cadira de rodes. Ja és la tercera vegada, eh? O sigui, ja veteranes. Doncs la veritat és que molt animades tots, totes. Ja fa 3 anys que ho fem i molt bé, la veritat és que molt bé. I més amb ella, que ella havia estat esportista, professional, i bueno, també et dona una miqueta de, saps? I és la primera que li agrada córrer i que, i bueno, ens ho passem molt bé. Espero que sigui una bona córrer, una bona cursa, i espero que guanyem. Això és una cursa per passar-s'ho bé, no per guanyar ni perdre. Aquí estem per disfrutar de la cursa. Bueno, estem supercontents, bueno, és una cursa consolidada totalment, que la ciutat ja ho esperem, que els nostres ho esperen especialment amb il·lusió. És un ambient no competitiu, és un ambient de festa per demostrar que la paràlisi cerebral, bueno, doncs és una discapacitat, però que si posem els suports suficients, doncs viuen una vida plena i absolutament normal. Per ganes d'ells mai quedarà i nosaltres intentem posar-los fàcil també. La cursa l'organitzen Comissions Obreres del Vallès Occidental i Prodis, amb la col·laboració de l'Ajuntament, el Consell Esportiu i diversos esplais i associacions de veïns. És un acte important, és un acte que permet posar al carrer la solidaritat i l'existència de justícia social, però també permet que diverses entitats col·laborem, Comissions Obreres com a sindicat, Prodis com a entitat que atén a les persones discapacitades, disminuïdes, la Creu Roja, empreses que col·laboren directament. Crec que és important que posem al carrer l'exigència de justícia social. A 3:15 ha arrencat la cursa absoluta. El punt de partida ha estat a l'avinguda Béjar, a l'alçada de la carretera de Matadepera, i com la cursa de Prodis ha tingut un recorregut de 5 quilòmetres. El guanyador ha estat la Semarvil, amb un temps de 16 minuts i 19 segons. La verdad, contento de esta cursa solidaria, que siempre estoy orgulloso de hacerla, cada año y el año próximo ojalá. Ahí disfruté con los amigos, compañeros, Iron Ruiz Leiva también, toda la gente aquí, ya está, contento. I en categoria femenina, la primera en creuar la línia de meta ha estat Ninfa Estela Jiménez, guanyadora en 3 de les 4 edicions. Ha sigut molt ràpid aquest any, bueno, m'he apropat una mica més que l'any passat i l'ho he passat molt bé. Aquesta cursa d'avui la dedico a la Fundació de Moat, destina al fondo per als nens que necessiten, que estan malalts al Sant Joan d'Espí. Tots els participants han fet un lliurament de 5 quilos d'aliments. En total, unes 5 tones de menjar que gestionarà la Creu Roja. La cursa per la justícia social ha volgut fer visible el compromís per l'equitat i per la igualtat efectiva de les dones i les nenes. Per això, un dels lemes de la cursa ha estat el de Terrassa Ciutat Feminista. Com és habitual, una cursa que mobilitza moltíssima gent, voluntaris i, evidentment, Marc, corredors i gent que contribueix a aquesta causa solidària. Molt bé, Joan, ens veiem divendres, però sí, Encara queda demà, tindrem també coses esports per repassar. Moltes coses. Malauradament haurem de parlar de la derrota del Sant Cristóbal, tot i que els seus rivals també en van perdre, i diumenge hi ha una final al Municipal de Can Anglà, però demà ho repassem. Demà ho repassem, ens veiem divendres. Gràcies, molt bé, Joan. Vinga, adéu. El Festival de Jazz de Terrassa s'ha acabat. Ahir diumenge posava el punt final la 36a edició després de 19 dies. L'entrega del Jazz Terrassman a Pau Casares i el concert de Txell Sust i August Terrats Trio, la Jazz Cava, van posar el colofó. El lliurament del guardó Jazz Terrassman a Pau Casares ha marcat el final de 19 dies de música, cinema, art, pedagogia i gastronomia en el marc de la 36a edició del Festival de Jazz de Terrassa. La nova Jazz Cava ha acollit aquest diumenge el concert del multiinstrumentista, que ha recollit la distinció en reconeixement a la seva trajectòria, la contribució a la divulgació del jazz i el vincle amb la ciutat, on hi ha actuat en més de 130 concerts des de l'any 1973. Jo crec que anava amb pantalons curts i això del jazz potser no en tenia, però ni idea del que era, crec. I doncs, pràcticament tot el jazz, o molt jazz que jo sé, s'ha anat, doncs, obrint portes a través del Jazz Cava.
Al matí, Txell Sust i August Terrats Trio protagonitzaven la darrera actuació gratuïta del festival a la plaça Catalunya. La parella, acompanyada de Nono Fernández i Xavi Hinojosa, ha mostrat el seu swing blues fresc i vitalista. 14 anys després d'enregistrar el seu darrer treball junts, l'ocasió ha servit per presentar noves cançons a Terrassa. Des del 15 de març i fins al 2 d'abril, el festival ha acollit una cinquantena de concerts i activitats a l'entorn del jazz, amb una participació aproximada de 47.000 espectadors, un resultat que consolida el certamen com una de les cites més destacades de l'àmbit jazzístic a casa nostra. Des de l'obertura, músics de les dues riberes de l'Atlàntic han defensat amb solvència els seus projectes, amb actuacions que han acreditat la qualitat internacional de la convocatòria. L'escena catalana també ha estat d'alta volada. Les jam sessions i el swing ballable han evidenciat també una participació a l'alça en els concerts de club. Un altre dels pilars ha estat la divulgació del jazz a tots els públics, amb activitats paral·leles i, per descomptat, el pícnic jazz de Vallparadís. Totes iniciatives que han acostat el jazz, el swing, el blues i el soul a milers d'espectadors en un festival cada cop més popular. I aquest diumenge els castellers de Terrassa han celebrat la Diada del Local. Els Blau Turquesa s'han aplegat al seu local, juntament amb les dues colles convidades, Tirallongues de Manresa i els castellers de Caldes, per anar en cercavila fins al Raval de Montserrat. L'actuació castellera ha començat amb els pilars de 4 d'inici, 3 per part dels castellers de Terrassa i 2 dels Tirallongues de Manresa i dels castellers de Caldes. Tot seguit, els castellers han obert la ronda de castells amb un ferm 7 de 7, el tercer de la temporada. A la segona ronda, els castellers de Terrassa han descarregat un 5 de 7. Per acabar amb la ronda de castells, han descarregat un 4 de 7, que s'ha obert un pèl a la descarregada, però que no ha servit per eclipsar la correcta execució del castell, que s'ha vist segur en tot moment. Per acabar l'actuació, els castellers de Terrassa han descarregat també 2 pilars de 5. El periodista terrassenc Xavi Coral ha presentat el seu primer llibre, titulada L'herba sempre és més verda a l'altra banda. Ho ha fet aquest divendres a la llibreria La Temerària. L'origen d'aquest treball es remunta a l'estiu del 2014, quan l'actual corresponsal de TV3 a Brussel·les va signar una sèrie d'articles de viatges al diari Ara. Aquell cos inicial ha estat ampliat amb noves cròniques i un apunt periodístic que complementa cadascun dels relats, fusionant així la seva professió amb la passió per viatjar. Amb un estil fresc i directe, entenedor i vital, l'autor transcriu petites i grans històries, anècdotes, lliçons i sensacions viscudes arreu del món. I ho fa també amb una mirada descriptiva i reflexiva, però sovint carregada d'humor i ironia. La presentació de L'herba sempre és més verda a l'altra banda ha comptat també amb la presència dels també periodistes Tian Riba i Pere Mas. És això de les institucions europees és complicat. I també aquest divendres s'inaugurava al Centre Cívic Avalí Estranger l'exposició A prop de Louis Bourgeois. La mostra està organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa amb les escoles bressol municipals La Casona, Coloraines i Vallparadís. Louis Bourgeois va ser una artista i escultora francesa. Coneguda per les seves escultures d'aranyes, és una de les artistes més importants de l'art contemporani. De fet, se la coneixia amb el mot de Dona Aranya. Amb imatges d'aquesta exposició, acomiadem l'informatiu vespre d'avui, que acabin de passar una bona nit.